Hola, em dic Judit i estic aquí per donar-vos una recomanació d'un llibre que he agafat de la Biblioteca de Palau Solità i Plegamans. Bueno, tècnicament no és un llibre, és un còmic, és aquest, que es diu Heartstopper. I és una col·lecció de còmics, que ara mateix hi ha 4, i és de gènere romàntic adolescent. I aquesta història tracta de dos protagonistes, en Nick, que és un jugador de rugby, i en Charlie, que és un noi de l'institut que va amb ell, i tracta de la història romàntica d'aquests dos nois, ja que el Nick en principi és heterosexual i Charlie és gay i comencen sent amics i pues, es desenvolupa la història d'aquest amor que sorgeix entre ells dos. Aquesta història no sol m'agrada perquè és molt romàntica, com té que ser, ja que és una història romàntica adolescent, sinó perquè et mostra d'una manera molt realista com la gent a vegades pot dubtar de la seva sexualitat, dels sentiments, dels dubtes que poden arribar a tindre i empatitzes molt amb els personatges. A part, és una història molt bonica, molt divertida, et rius moltíssim i els dibuixos són molt macos. De veritat, el recomano moltíssim, així que si és un gènere que us agrada tant el còmic com tot el que és romàntic, us el recomano moltíssim. I res més, això és tot. Muah!